L'Associació de Municipis per la Independència ha estat rebuda aquest matí en audiència per la presidenta del Parlament de Catalunya, Núria de Gispert. Els membres de l'associació, encapçalats per el seu president, l'alcalde de Vic, Josep Maria Viladebadal, han explicat a la presidenta del Parlament quins són els seus objectius i li han demanat el recolzament de la cambra per tirar endavant aquest projecte. Viladebadal ha explicat que Núria de Gispert s'ha mostrat disposada a oferir-los assessorament jurídic pel que fa a les mocions d'insubmissió fiscal aprovades per diversos ajuntaments i també pel que fa a la polèmica sobre les banderes als balcons dels consistoris catalans. Un és la insubmissió fiscal, el tema dels pagaments, dels impostos a la nostra agència tributària. Això requereix, com vosaltres sabeu, la moció parla que requereix canvis legals i canvis de govern, de directives del govern, perdó. El tema de les banderes no s'us escapa que és un tema que devem de coordinar des de Municipis per la Independència per fer un front comú amb el Parlament que ens recolzi en aquest sentit. L'expedició de l'associació liderada per Viladebadal la formaven els vicepresidents, alcaldes de Balaguer, el de Tortosa, el del Port de la Selva i el de Ripoll.